Senyores i senyors, els puc assegurar que és del tot certa. I aquesta nit, en el vostre permís, els la vaig a contar. Hi havia una vegada un poble de muntanya que vivia rebaixat pel cim de la Serra d'Irta, envoltats per la natura. La gent del poble era alegre, divertida, i vivia feliç amb la tranquil·litat que li donava el viure en un lloc tan privilegiat. En arribat ple dur, la gent del poble de muntanya s'agermanava més que mai, sortia al carrer i celebrava amb passió les festes que dedicava a la seua patrona. I foren feliços per sempre, gaudint junts les seues festes patronals. Batallas de l'any ho anem a oblidar. Vinga a disfrutar, penes a un costat, que la festa ja arriba. El mes de juliol ja està així. Tot el món ja s'ha despergat avui. Ha arribat nostra setmana. Ja estem en festes. Avui a la presentació és festeres, una quant tradició. És preciós, una nit de romànic. Ja estem en festes. Després a la patrona visitarem. Portem flors, devoció i flors d'amor. El poble li ofrena el seu cor, pregant-li a la santa salut i no pensar. El ball ja està